Aquest problema es tracta de calcular la intensitat del camp gravitatori sobre una posició, quan tenim dos masses col·locades en un sistema de referència. La posició concretament és el punt 5,0, que serà este punt d'aquí. Doncs a este punt anem a anomenar-li punt problema, a esta massa li anomenarem massa 1 i a esta massa li anomenarem massa 2. Recordem que la intensitat del camp gravitatori, G sobre un punt P, serà la suma de tots els camps gravitatoris que actuen sobre aquest punt, aplicant el principi de superposició. Doncs en aquest cas, el camp total sobre el punt P serà igual al camp que genera la massa 1 sobre el punt P més el camp que genera la massa 2 sobre el punt P. Aquí tenim dues qüestions que hem de treballar inicialment. Per una banda haurem de calcular els vectors unitaris, u sub 1p i u sub 2p, que ens faran falta, i per una altra banda haurem de calcular les distàncies r1p i r2p. I després, quan ja tinguem aquestes dues coses calculades, el que haurem de fer és substituir aquí dins per fer el càlcul corresponent. Per calcular els vectors que hi ha, primer començarem pel vector. El vector r sub 1p serà el vector que va d'aquí a aquí, que serà 0, 5. El mòdul del vector 1p serà igual a 5 i d'aquí podem calcular el vector unitari u sub 1p com el vector 1p partit pel seu mòdul. D'aquesta forma ens quedarà 0,5 partit per 5. És a dir, 0,1. Ja tenim el vector unitari i tenim el nostre vector, la distància que separa a aquesta massa de 0. I ara anem a fer el mateix amb la massa 2. El vector R2P serà el vector que va des d'aquest punt a aquest punt d'aquí i per tant serà menys 3,0. El mòdul d'aquest vector R2P serà igual a l'arrel de les components al quadrat, és a dir, de 9 més 25, serà igual a l'arrel de 34 metres. D'aquí calculem el vector unitari u sub 2p. Aquest vector unitari u sub 2p se calcula com el vector r2p partit el mòdul r2p. Així, aquest vector serà menys 3,5 partit arrel de 34. Esto sembla una cosa, eso es un 5. D'esta manera, el vector unitari u sub 2p ens queda com a menys 0,51 com a 0,86. I aquestes dades les hem de guardar per a fer el següent càlcul. Ara, sabent els vectors unitaris i els mòduls dels vectors, anem a calcular. Recordem, el vector unitari u sub p és igual a 0,1 i el mòdul del vector up és igual a 5. I per una altra banda, el vector unitari u sub 2p és menys 0,51 coma 0,86 i el mòdul del vector r2p és igual a arrel de 34. Doncs bé, ara anem a calcular cada un dels camps que actuen sobre p. Camp 1 sobre p serà igual a menys g per m sub 1 partit r sub 1p quadrat, el mòdul, per 1 sub 1. Substituïm valors, menys 6,67 per 10 elevat a menys 11, multiplicat per la massa, que és 50, i dividit pel mòdul R1 sub P, que és 5 al quadrat. Així, G sub 1P serà igual a menys 1
0,33 per 10 elevat a menys 10 per 0,1. És a dir, 0, menys 1,33 per 10 elevat a menys 10 newtons per quilo. Aquest és el vector y sub 1b. I ara hem de fer el mateix càlcul per a y sub 2b. Y sub 2p serà igual a menys la constant de gravitació universal, ara per la massa 2, partit per la distància que separa 2 de p, al quadrat i pel vector unitari 2p. Substituïm valors, menys 6,67 per 10 elevat a menys 11, multiplicat per la massa, que són 30 quilos, dividit per el mòdul, que és arrel de 34 al quadrat, i multiplicat pel vector unitari, que és menys 0,51, 0,86. Bé, el resultat és menys 5,86 per 10 elevat a menys 11 per menys 0,51, 0,86. És a dir, més 3 per 10 elevat a menys 11, 0,06 per 10 elevat a menys 11 newtons per quilo. I ara per calcular el camp total el que haurem de fer serà sumar els dos vectors y sub 1 i y sub 2. Bé, com hem quedat abans, el camp total serà la suma dels dos vectors que tenim aquí. Per tant, el camp total sobre el punt P serà igual a esta component d'aquí sumada, és a dir, 3,0 per 10 elevat a menys 11, i ara la suma d'aquestes dues components. Menys 8,28 per 10 elevat a menys 11 newtons per quilo. I este és el camp, la intensitat del camp gravitatori que actua sobre aquest.